En aquest segon vídeo tractarem un altre factor que pot contribuir a reduir la corrupció: el sistema electoral. El de l'Estat espanyol té dues característiques que, en principi, no ajuden a controlar-la: les llistes electorals tancades i bloquejades i la falta d'alternatives. El sistema electoral és la forma com els ciutadans escollim els nostres representants i hi ha moltes opcions diferents. N'analitzarem algunes i veurem alguns dels punts forts i febles de cada sistema per controlar la corrupció amb el nostre vot. A la majoria d'eleccions votem llistes tancades, d'un sol partit, i bloquejades, o sigui que els votants no podem triar quines persones de la llista volem i quines no. Però hi ha altres tipus de llistes. Poden ser desbloquejades. Així podríem dir, per exemple, que preferim en aquest ordre la Maria, el David i la Laia. Però no assenyalar el Carles, que juga amb vots encreuats al Parlament, o el Lluís, de qui es tenen serioses sospites de corrupció. Quan votem al Senat, tenim llistes obertes. Aquest sistema ens permet, en teoria, escollir els millors de cada partit, tot i que a la pràctica és difícil que coneguem totes les persones que hi apareixen. Les circumscripcions grans, amb electors poc informats, poden propiciar l'aparició de clientelisme. A part de les llistes, hi ha un sistema que funciona als Estats Units, al Canadà, al Regne Unit i a molts països, però que no tenim aquí: el de diputat de districte. La idea bàsica és que cada districte electoral, un territori relativament petit, elegeix una sola persona. Imaginem-nos que en un d'aquests districtes s'hi presenten el Roc, el Joan i la Isabel. Si guanya ella, serà la diputada que representarà aquell territori. Si és corrupta o no fa bé la feina, a les següents eleccions els electors la podran castigar. El polític depèn més d'ells que del seu propi partit. El risc que té aquest sistema, doncs, és que pot propiciar el clientelisme a través dels grups de pressió locals. Vistes opcions diferents a les llistes tancades i bloquejades, parlem ara de tenir alternatives de vot. A l'Estat espanyol en tenim? És molt fàcil veure que no, amb l'exemple d'Izquierda Unida. En les últimes eleccions va treure 1.680.000 vots, que li van representar 11 diputats. En canvi, el PSOE, amb només 4 vegades més vots, va obtenir 10 vegades més diputats. I per què passa això? Els diputats s'escullen per circumscripcions electorals, que coincideixen amb les províncies, i a cada una li correspon un nombre X de diputats. A Osca, per exemple, on s'escullen 3 diputats, el PP va rebre el 49% dels vots, el PSOE el 34% i Izquierda Unida el 8%. Això va representar 2 escons per al PP i un per al PSOE. El 8% dels vots d'Izquierda Unida a la pràctica es perden, ja que no se sumen els vots que ha obtingut en altres províncies. En total són molts vots perduts. Per evitar-ho, podrien fer-se circumscripcions electorals més grans que permetessin als partits més petits obtenir representació i convertir-se en alternativa. Això no significaria que els partits emergents fossin menys corruptes, sinó que en augmentar la competència per guanyar les eleccions els faria a tots més sensibles a qüestions com la transparència i el rendiment de comptes. Ara bé, amb les circumscripcions grans s'ha d'anar amb compte amb la representació del territori. I com podria ser un sistema electoral que contribueixi a evitar la corrupció? Un exemple podria ser Alemanya, on tenen un dels millors sistemes electorals del món. Una opinió compartida per molts experts, tot i que és un sistema força complex. Allà es voten dues urnes. En una s'escull la llista d'un partit, on el vot se sumarà amb els altres d'una circumscripció raonablement gran, un Land, i a l'altre s'elegeix el diputat de districte, una persona propera que representarà el territori i que no cal que sigui del mateix partit que la llista. El sistema alemany és un exemple. També hi ha el sistema de democràcia directa de Suïssa. Potser en coneixes d'altres. La qüestió és veure com els podem adaptar a la realitat de Catalunya per tenir una democràcia de qualitat. I per què no anar més enllà? Podríem idear un sistema innovador que introdueixi progressivament la tecnologia per permetre més participació i control de la ciutadania. La independència és això: un full en blanc on podem copiar tot allò que ja funciona i canviar el que no sense demanar permís a ningú. Per fer un país nou. Un país millor. TheCatalanProject.org